Josep Vil, c'est le coordinateur de l'Assemblée nationale catalane aquí a Girona. Sí. Ja la primera qüestió, la Diada Nacional de Catalunya, de què representa? La Diada Nacional de Catalunya representa el que l'11 de setembre de 1714 Catalunya va perdre les llibertats, les constitucions que tenia per una guerra contra els Borbons. Van perdre les últimes llibertats, les últimes constitucions catalanes. I llavors, no és que celebrem la pèrdua, celebrem que commemorem que continuem lluitant per recuperar-les. Recordem els defensors de Barcelona. L'11 de setembre de 1714 va caure Barcelona i recordem els que allà van lluitar i diem que nosaltres també volem lluitar i estem lluitant per tornar a aconseguir les llibertats catalanes. Per tant, és una commemoració recordant tota la gent que va donar la vida per salvar les llibertats catalanes i un compromís actual de dir i estem disposats a tornar a lluitar per les llibertats catalanes. L'Assemblée nationale catalane és un moviment cívic fort larg, penso 100.000 stagiats, 100.000 persones. Sí. Quin és el but, la toca, l'objectiu de l'ANC? Sí, l'ANC és una associació políticament transversal, és a dir, aplega gent de diferents ideologies polítiques que tots tenim en comú el fet de voler la independència de Catalunya. Per tant, l'objectiu, de fet, l'ANC només té un objectiu, que si l'aconseguís es dissoldria, que és aconseguir la independència de Catalunya. Tot el que l'ANC fa és treballar per anar eixamplant la base de suport de l'independentisme, anar sensibilitzant a la gent i anar empenyent la societat catalana cap a llindars de llibertat més alts. En 2024, és a dir, aquest any, la situació de la consciència, la situació política catalana és molt complicada, entre l'ERC, Junts i també els problemes. Però, en fi, l'ANC continua sa lluita. Sí, o sigui, és així. El 2024 estem en un moment difícil, estem en un moment complicat, perquè estem gestionant la frustració que va suposar l'any 2017 que el poble de Catalunya va plantar cara, va fer un embat molt fort a favor de la independència i no la vam consolidar. Estem gestionant aquesta frustració i això ha portat molts retrets entre companys independentistes, molts retrets, moltes enemistats, moltes tensions entre els partits, sobretot entre els partits polítics independentistes. En aquests moments, tots els partits polítics independentistes estan fent un procés de replantejament intern que ens és molt necessari. L'ANC què fa? L'ANC continua la seva lluita i l'ANC intenta fer una crida a la unitat, a entendre'ns, a tornar a teixir complicitats entre els diferents agents independentistes per tornar a ser forts. Per tant, des d'una posició no partidista, l'ANC no és partidista, però intentem recosir complicitats entre els partits perquè ho necessitem. Per acabar, el vostre missatge a Occitània, a nosaltres, al país occità, que és un país afrairat amb Catalunya. Nosaltres ens sentim absolutament agermanats amb la lluita per la identitat, per la subsistència del poble occità. Nosaltres apostem per una Europa de les nacions. Nosaltres apostem que totes les identitats nacionals puguin aflorar, puguin progressar i no es vegin colonitzades, retallades per als grans estats uniformadors
burocràtics i finalment colonitzadors. Per tant, ens sentim agermanats totalment amb la lluita occitana, per tant, us veiem com uns germans, com uns companys nostres. Grand merci, senyor Vila. Molt bé. Grand merci. Molt bé. Gràcies.